Com? No l'entenc. Què diu? Si us plau, parli més clar. Jo sóc tu. Què passa? Res, un revolt molt tancat, perdó. T'has fet mal? No, tranquil·la. És que dormia profundament. Ja ho pots ben dir. Roncaves i tot. De debò? Perdó. Somiava. Un d'aquells somnis tan reals que espanten. En què somiaves? Trucada entrant de mama. Contesta, t'ho prego. T'està trucant des de Taüll. Potser ha passat alguna cosa. Josep, per fi que em tens amoïnada, fill meu. Estàs bé? Estic bé, mama, estic bé. Molt bé. Què passa? Per què tant aldarull? He mirat el teu compte, fill. És que gairebé no tens diners. I tu com és que saps si jo tinc més o menys diners? És el compte familiar, no puc deixar de veure'l. I em truques per avisar-me que no tinc diners. És que em preocupo per tu, fill meu. No sé per què continues perseguint impossibles quan aquí continuem sent la teva família, saps? El teu pare hauria volgut... El papa ja no hi és, mama. Justament perquè ell ja no hi és, tu hauries de ser aquí. No sóc ell, mama. No ho puc ser. No t'estic dient això, fill, però és que estàs perdent el temps repartint pizzas a Barcelona quan aquí podries ajudar a fer créixer el negoci, modernitzar-lo. Tinc una carrera, mama. Sóc periodista, d'acord? Com si n'hi hagués prou amb dir-ho. Toca de peus a terra. Saps la quantitat d'escriptors frustrats que venen a la reprovació? Mira, jo passo. Has tallat la teva mare. Estem arribant, Laia. Li truco més tard, d'acord? A la rotonda agafa la segona sortida i continua per la T700. Gairebé ja hi som. Des d'aquí es veu la torre del monestir. Mira, no sabia que era zona de vinyes. Aquella té forma de bol. No m'estranya gens que els monjos vinguessin aquí. I espera veure'l per dins. Tot és màgia i pau. Vaja, quina bellesa. Greal. El secret de les 8 claus. Episodi 5. Terzetto. Ei, mira com sona això. Igualet al meu solo d'ahir a la nit. Jesús els va parlar I? de nou. Veus cap pista? Res. Tu? Jo sóc la Deu ser davant dels nostres nassos. El qui em segueix no enllaça. Deixa de mirar el cofre. Ja te'l coneixes de memòria. Busquem aquí mateix, a l'església. És que no hi ha res. Pensem en el Grial, la llegenda del Grial. Una altra vegada a internet? Tinc una audioguia del monestir. Mira aquesta foto, el Panteó Reial. Veus? Allà, darrere el cor. Allà a la dreta. El Panteó Reial consta de 6 sarcòfags col·locats sobre 2 grans arcs rebaixats. 2 sarcòfags més es distingeixen per fora dels arcs. El de Martí I l'Humà a la dreta de l'altar. Clar, I després... Martí l'Humà. Martí el d'Aragó. Sí, era molt creient. Fins i tot va construir un palau aquí, al costat de l'església. Mira que ets ampollona. És que estem buscant una llegenda, però aquí ens hem trobat amb una dada històrica. I ara una lliçó d'història. Ho diu aquí a l'app. Martí I va demanar el Grial als monjos de Sant Juan de la Peña el 1399, perquè volia portar-lo amb ell a les seves campanyes militars. Fixa-t'hi. Molt reverents pares en Crist. Jo, Martí,
per la gràcia de Déu, rei d'Aragó, València, Mallorca, Sardenya i Còrsega i comte de Barcelona, a vosaltres, custodis del sagrat monestir de Sant Juan de la Penya i del Sant Calze. Aquesta humil comanda neix de la necessitat de protecció i guia celestial en els afanys i els desafiaments a què el nostre regne s'enfronta, tant en temps de pau com en temps de guerra. El grial com a protecció a les batalles. En canvi, va acabar aquí, en un sarcòfag. Ni tot el poder del món t'allunya del destí final. Això és el que passa quan visites aquests llocs. Et recorden el més fonamental. Memento mori. Recorda que has de morir. Era petit, el Martí. Això sembla. Permeteu-me, sóc el germà Joaquim. No voldria molestar-vos, però és que preferim que no es toquin les tombes. Som en un espai sagrat. Disculpi, pare. Germà, només sóc germà. No volíem molestar. Disculpi vostè. No us preocupeu. No sou els primers que... Escolta, i això? Això és un cofre. És nostre. Em permeteu veure'l? No deu pensar que l'hem robat. No, filla, no. És que m'ha sorprès. Jo conec aquests símbols que hi té tallats. Ah, sí? Aquestes voltes de creueria del sostre. Aquesta sobrietat. Aquesta elegància. Segle XIII? Correcte. Segle XIII. Mare meva. Quina quantitat de llibres. Sant Benet, el fundador del nostre orde, va insistir en la importància del coneixement de les escriptures i altres textos... És en un d'aquests llibres el que ens volia ensenyar? No exactament. Seguiu-me, sisplau. A l'esquerra. Per aquí... A veure... Acosta'm aquesta escala, sisplau. Vol que hi pugi jo? No, no. És aquí. Aquest quadern fa anys que no el toca ningú. I té uns dibuixos que jo diria que són iguals que els del teu cofre. És d'algun artista de l'orde? No, no. I ara? Es tracta d'un document en desús. No és cap obra d'art. I a qui pertany? És aquí des d'abans que jo arribés. Hi ha una història... Un jove alemany abans de la guerra. Aquell alemany va fer els dibuixos? Deixa'l parlar, Pep. Estem parlant d'anys anteriors a la Segona Guerra Mundial. L'alemany investigava el tema del grial. El grial? Aleshores era un nazi? És probable. Hi havia un altre jove, un català que venia sovint aquí mateix. Segons sembla, va demanar refugi perquè... Bé, en aquella època no estava ben vist que dos homes... Ja us dic, no és que em consti, és el que s'ha anat dient. Me'l deixaria veure? Suposo que si el mires amb compte... Home, amb compte, sisplau. I aquest? És la planta de l'església de Sant Climent de Taüll. Ja us ho deia, I jo. aquesta creu és... És una creu càtara. Càtara? Una secta religiosa medieval, molt perseguida per la Inquisició. Noia, nosaltres, els cistercencs, compartim alguns d'aquells criteris. Ascetisme, pobresa i contemplació. Haurem d'interpretar els dibuixos des d'aquesta perspectiva? No hi ha cap altra manera de saber-ho, filla. Aquell home només va deixar aquest quadern i objectes sense valor. Objectes? Els podem veure? Suposo que sí. Però només és una bossa de cuir amb... res, una brúixola, ferralla, res important. Una brúixola? Mare de Déu, senyor, el temps que fa que no es treu la pols per aquí. Ja veieu, un tiberi per les arnes. Quincalla rovellada... Cap valor. Surt! Aparteu-vos! És ella. Que em deixi passar, home!
una noia i un noi alt. Em sent? Ens està buscant. Us busquen a vosaltres? Hi ha una sortida darrere d'aquella llibreria. Dóna a la part del darrere. Vinga, els hem de Apanyeu-vos. trobar. Han d'estar per aquí. Som-hi. Jo els distrauré. Gràcies. Som-hi, Laia. Som-hi. Corre. No entenc per què ens busquen. Ens segueixen? No ens segueixen. Pots reduir una mica la velocitat. D'acord. Aquesta cara. En què penses? Doncs pensava en el monjo. Saps què? Jo podria viure amb aquesta pau. Tu, monjo? Vinga, Pep, que no t'ho creus ni tu. Et falta dir que vols tornar a Igualada. Això ni de conya, Laia. Tot i que s'hagi acabat aquesta aventura, prefereixo repartir pizzas abans que el negoci familiar. I ho dic seriosament. Mira que ets melodramàtic. Tot i que s'hagi acabat aquesta aventura, no s'ha acabat. Bé, hem fugit sense la darrera pista. Sense? Jo no diria això. Laia, Mira. t'has emportat la bossa a l'alemany? I el quadern? Ei, li he robat a un monjo cistercenc. Ets la canya. S'havia de fer, oi que sí? Obre aquesta bossa, vinga. Greal, el secret de les 8 claus és una producció de l'Agència Catalana de Turisme inspirada per Javier Sierra. Escrita per Pablo Lara, Viviana Ricciardi i Juanjo Ramírez Mascaró. Protagonitzada per Paul Monen i Michelle Jenner. Disseny sonor, Alberto Espinosa. Escolta la sèrie completa a catalunya.com i a la teva aplicació preferida de podcast.